començarem pel primer premi, que és el Premi a la millor piulada del 2020-21. Hi ha hagut 9 candidatures, d'acord? Ja no em vull enrotllar perquè anem molt malament de temps. Ara faltaria aquí el redoble de tambors, no? El premi a la millor piulada del curs 2020-21 és per... aquest tuit de la biblioteca, vale? Perquè hem valorat moltíssim la creativitat exercida per explicar de manera desenfadada una cosa molt seriosa, no? Que ens ha afectat molt aquest any. Vale? I a més la gràcia de mencionar un perfil amb què s'han inspirat, allò que dèiem del benchmarking, de si ho fan bé, doncs ho pots fer bé tu, i trobem que és fantàstic. Suposo que el Xavi passarà a buscar el premi. Un aplaudiment, sisplau. Aquí tens. Moltes gràcies. No sé si vols fer alguna cosa. Molt breu, molt bé, moltes gràcies. Això va per tot l'equip, que som un equip, en aquest cas, de biblioteca, per la gent que hi som, per la gent que hi ha estat i per tota la gent que ens acompanya i que ens doneu suport. Moltes gràcies. Fantàstic, moltes gràcies. Sí, perquè són un equip bastant nombrós i fan moltes coses. Vale, passem a la següent categoria, que és a la millor campanya de xarxa social de 2021. En aquest cas s'hi han presentat 11 candidatures, déu-n'hi-do. Hi ha hagut, el que farem, que ja us avancem, que la setmana que ve farem un retorn a cada una de les candidatures per explicar-vos per què sí, per què no, etcètera, etcètera, per donar aquest valor afegit, aquest esforç que heu fet, no? I, el premi a la millor campanya d'aquest any ha estat per On són les dones autores del perfil d'UPF Igualtat i per què, preguntareu, perquè aquí amb l'altre membre del jurat, el Gerard, vam fer una discussió per anar al fons i estudiar, perquè a més totes les candidatures han sigut superben explicades, amb tota la informació, amb els enllaços, amb els engagements, els números. Hi ha inclús hagut candidatures que han fet dossiers per presentar totes les campanyes, o sigui que molt bé. I per això ens agradarà, com que heu fet un esforç, doncs nosaltres de fer un esforç per després fer-vos el retorn. D'acord? Aquesta campanya ens ha agradat molt, primer perquè és molt completa, perquè és... destaca per la seva transversalitat a tota la comunitat, perquè, a part d'adreçar-se a tota la comunitat, ha fet ressonar la gent i que la gent va participar, també perquè era multiplataforma, va ser a Twitter i va ser a Instagram, i per tot això volem donar les gràcies a la Lluïsa Rojas i a la Núria Bragós, que malauradament no estan aquí i que els hi farem arribar el premi a la setmana que ve. Vale? Així que moltes gràcies, un altre aplaudiment, sisplau. I ara arriba el moment, el premi que jo crec que és el més guai, perquè el Gamba d'Or, que és el premi al reconeixement de els errors que tots fem a les xarxes socials, bé perquè no ha funcionat una cosa que havíem pensat o bé perquè ens hem equivocat. Llavors, també només hem rebut dues candidatures, vale? També, perdó, mira, agraïm molt la valentia de exposar, que ara explicarem, ara les veurem. També passa que és difícil no tenir gambes, perquè moltes vegades quan fas una gamba el que fas és esborrar-la. No pares a pensar, ui, que hi ha el premi, que faig la captura, que me la guardo. No, esborres i te'n vas. D'acord? I ho tornes a fer. Per tant, entenem que el baix nombre d'això. I hem decidit que siguin les dues candidatures en moda ex aequo que s'emportin al Gamba d'Or 2020-21, que és Comunicació, el perfil de Twitter de Comunicació, que es va equivocar mencionant a una Matilde, en comptes de la Matilde Brodo es va mencionar la Matilde Brodo, i una publicació d'UPF Igualtat que va publicar un stories com a post d'Instagram. O sigui, un moment d'aquells ofuscació, que no, vull dir que va ser una cosa una mica sense sentit, però aquí ho tenim. Així que recollirà el premi l'Eric i o la Vanessa, o els dos, si voleu venir. Un aplaudiment, sisplau.
Clar, és compartit, eh? No sé si haureu de fer d'establir un tipus de custòdia compartida amb igualtat. Sí, sí, després ja fem fotos. Si vols dir alguna paraula... Bueno, jo pensava que hi hauria altres candidats, o sigui, bueno, crec que han pecat una mica d'innocents, però bueno, com a mínim ens l'enduem, no? Contents, gràcies. Moltes gràcies, Vanessa. A veure, el que sí que us animo és ara, a partir d'aquest any, a partir d'ara, ja de cara a l'any que ve, si feu gambes, tingueu al cap el Premi Gamba, d'acord? I ja, al final, és el Premi Popular, el Premi Brilli Brilli, el millor perfil temàtic del 2021, dir-vos que hi ha hagut 162 vots, hem flipat amb la quantitat i també és veritat que, com deia la Marche, heu fet campanyeta. I el que farem és anar ràpid, però aquesta és la distribució de vots. I farem el recompte, però a l'inversa, anirem als quatre primers i començant pels de menys a més. Amb el 9,9% dels vots i en quarta posició... Demano un aplaudiment pel perfil d'Instagram d'esports que gestiona el Fernando Ruiz. En tercera posició i amb el 20,4% dels vots, el Twitter de la Biblioteca, UPF, una enhorabona també a tot l'equip. I ara ja, com veieu, les dues primeres posicions són molt ajustades. De fet, hi ha un vot de diferència. Per tant, quan digui el segon, ja els primers ja sabran qui són, o no. Vale. En segona posició, amb el 27,2% dels vots, tenim el Twitter de la UGA de comunicació. Un aplaudiment. I en primera posició, Merche, el perfil de Twitter de polítiques. Un aplaudiment. Ens faltaria una mica de confeti o brilli-brilli, però no, amb les dones el servei de neteja en bateria llavors no hem tingut. Si vols recollir i vols dir algunes paraules. Sí, sí, t'ho prepara't. Doncs moltes gràcies a tots els que ens van votar i aquí sí que he de dir a tot el nostre departament que ens va fer suport per la campanya. Bueno, vam fer una mica de campanya, no? Vam dir, escolta, dieu a la gent que ens voti. Doncs moltes gràcies a la gent que ha participat i a tots els que hagin descobert el nostre perfil gràcies a aquest premi, que també és un altre motiu. Doncs ara sí, ara ja acabem. Moltíssimes gràcies per haver vingut avui, moltíssimes gràcies per participar, moltíssimes gràcies a la gent que ens hagi vist en streaming. Aquesta jornada l'hem gravat, la difondrem més endavant i la penjarem perquè sigui ja de recurs a tothom. Moltíssimes gràcies i fins l'any que ve.